Hola famílies, ja tornem a ser aquí. A l'Espai de Debat Educatiu de Begues hem tornat a iniciar les nostres trobades i us animem a participar-hi. Com ja us vam dir abans de l'estiu, als darrers cursos hem estat elaborant un material sobre la bona comunicació. És un material que hem estat elaborant els diferents agents educatius del poble i també els infants de les nostres escoles. És un decàleg en forma de desplegable on trobareu reflexions que us poden ajudar a potenciar les competències comunicatives. Al desplegable hi ha 10 enunciats amb els principals elements que es posen en joc quan ens comuniquem i 10 il·lustracions que complementen el missatge escrit i que són el resultat gràfic de les reflexions dels nostres infants i adolescents. Esperem que el nostre decàleg afavoreixi el debat dintre de l'àmbit familiar i promogui el creixement dels més joves. En els propers dies rebreu el desplegable a través dels vostres centres educatius i mentrestant us volem mostrar les il·lustracions que van fer els vostres fills i filles on es poden veure les reflexions que van poder fer al voltant d'aquest decàleg. Bé, esperem que aquests dibuixos us hagin donat l'oportunitat de conversar i reflexionar en família. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins aviat!